Arriba a Disney Plus per part de Marvel Animation la nova minissèrie titulada Marvel Zombies. És una minissèrie ubicada en l'univers dins del multivers Marvel on tots els herois i personatges de l'univers Marvel s'han convertit en zombis, i en el dia d'avui considero que era bona idea, bona ocasió, comentar el còmic d'on aquestes històries veuen. Tenir en compte que aquesta nova minissèrie que s'estrena de 4 episodis no és el primer cop que tenim una adaptació a la pantalla petita de la història. Recordar que en els temps de What If, si no recordo malament, a la primera temporada ja vam tenir un capítol dedicat a Marvel Zombies, que és una de les històries, potser no de les més importants, però estic segur que és de les més conegudes, potser a nivell de multivers, a nivell de realitats paral·leles, i considero que era bona idea, doncs aprofitant que torna a estar una mica en boca de tothom, parlar sobre aquest còmic. Sobre característiques generals, el títol original és de Marvel Zombies, va ser una minissèrie que va tenir una durada de 5 números entre els mesos de febrer i juny de l'any 2006. El guió és de Robert Kirkman, un autor que segur que coneixeu per històries precisament de zombis, i és que va ser el creador de The Walking Dead, una sèrie de còmic doncs, que la seva fama el precedeix, es va convertir amb el temps en una sèrie de televisió i és una de les sèries de televisió més importants dels nostres temps. I ara en temps doncs, més recents el tenim en, per exemple, Void Rivals, que és la història principal, diríem, dins de l'univers Energon per part d'Image i que aquí edita Monstros, una història que ara mateix doncs no estic al dia, però que des de que va sortir la vaig estar seguint i m'encanta en aquests volums recopilatoris que, com he dit, està editant Monstros. I, tornant a Marvel Zombies, té un dibuix de Sean Phillips. Parlant una mica de context de la història, cal dir que aquesta Terra, que és la Terra 2149, no va aparèixer per primer cop dins del còmic Marvel Zombies. El primer cop on va tenir una aparició va ser dintre de la col·lecció Ultimate Fantastic Four de Mark Millar, l'univers Ultimate antic, no el que estem tenint ara per part de Jonathan Hickman, Dennis Camp i altres autors. Aleshores, per posar-nos en situació, en una història, crec que és cap al voltant dels números cap al 23 o així, més o menys, Reed Richards, el Reed Richards que posteriorment es va convertir i ara és The Maker, suposadament doncs, contacta amb una versió alternativa d'una altra realitat d'ell mateix, i doncs aquest Reed Richards doncs, el convida a trobar-se, compartir coneixements, compartir les diferències i semblances que hi ha entre les seves realitats, tot molt estil consell de Richards que en altres ocasions hem vist. Què passa? El Reed Richards de l'univers Ultimate doncs, construeix un portal per viatjar a aquesta realitat, a la Terra 2149, però el que es troba és que l'han enganyat. Sí que hi ha un Reed Richards d'aquesta terra, però és un Reed Richards zombi. I és que estem en una terra on la gran majoria dels herois Marvel, dels dolents, de totes les persones que viuen a la terra, la gran majoria d'elles, s'han convertit en zombis per culpa doncs, d'una infecció, d'un virus que els ha convertit en morts vivents. Aleshores, aquest Reed Richards no vol compartir coneixements. El Reed Richards el que vol és doncs, menjar-se la seva versió Ultimate, també a la seva família, i entrar a l'univers Ultimate a través d'aquesta màquina que ha construït per creuar dimensions i doncs, anar saltant universos. Aleshores, en l'intent de Reed Richards de l'univers Ultimate d'escapar d'aquesta terra, es troba amb el Magneto que hi ha allà, que encara no ha estat consumit, qui l'ajuda doncs, a tornar a casa i sobretot a destruir el portal per tal que els zombis de la Terra 2149 no puguin escapar. Aquí és on comença Marvel Zombies, en el moment en el que Reed Richards ja ha escapat i Magneto es pot dir que ha completat la seva missió. Ens trobem en un món on quasi tothom s'ha convertit en morts vivents que viuen amb l'únic objectiu de menjar persones doncs, que estiguin 100% vives, no els hi val només amb menjar-se els que ja estan morts. I és que aquí veiem que en aquesta terra ningú ha escapat de la infecció. Els herois més poderosos de la Terra, els Avengers, els X-Men, fins i tot Spider-Man, s'han convertit en zombis.
vaguen per Nova York i això van intentant doncs, menjar les persones vives que trobin. Cal dir que els zombis que tenim en aquesta història són diferents a, per exemple, els que tenim en històries com The Walking Dead o potser la concepció més clàssica del zombi. Sempre que pensem en zombis doncs tenim això, morts vivents que no poden raonar, que tampoc poden córrer, que només caminen i que la seva força està en la quantitat d'individus que són. En aquest cas tenim a zombis que han mantingut d'alguna manera la consciència, que són capaços de raonar, que en el cas dels metahumans poden seguir fent servir els seus poders, però el que els hi passa és que la gana que tenen ho supera tot, està per sobre de la seva capacitat de raonar. Aquest raonament el veiem, per exemple, molt present en el personatge de Spider-Man, qui en certs moments doncs, el veiem reflexionant sobre què s'ha menjat tant a la tia May com a la Mary Jane Watson. Què passa? Un cop li entra gana, s'oblida de la situació. No us destriparé la història, jo recomano que us la llegiu, però bé, tenim una terra paral·lela on està tot envaït per zombis que lluiten contra humans, contra herois que no s'hagin convertit en un d'ells, que lluiten entre ells també i doncs bé, tenim batalles Marvel tipus Civil War una mica també, on els protagonistes són els zombis. A destacar que fins i tot lluiten contra entitats còsmiques com Silver Surfer i fins i tot Galactus. Jo recomano mirar-s'ho com a mínim. És una història que és molt filla de la seva època. Com he dit al principi, estem als 2000, els zombis estan molt de moda i aquesta història ho va provar. Va provar que estaven de moda i és que va funcionar superbé. Ha tingut un munt de continuacions i és que de fet en aquest any 2025 s'han seguit publicant continuacions i l'èxit perdura i ho hem pogut veure en aquest episodi de la sèrie What If i que ara tindrà una minissèrie de 4 episodis de 20 minuts on els protagonistes no seran potser els mateixos que els d'aquest còmic, però seran els que tenim habitualment a l'univers cinematogràfic de Marvel. Jo no sé a mi què em semblarà, però com a mínim l'haurem de provar per veure què tal està. L'edició que jo tinc és una mica peculiar, és una tapa tova. Jo he de reconèixer que aquesta història a mi mai m'ha cridat gaire l'atenció. No puc dir que sigui dolenta, però jo no estava disposat en el moment en el que me la vaig comprar a pagar preus d'algunes edicions que hi ha disponibles que són més cars. És d'aquesta col·lecció que va haver de Multiversos Marvel, que va editar Panini fa uns anys i que es podia trobar a botigues per exemple com el Corte Inglés, on s'editaven, em sembla que eren uns 6 volums, de fet els tinc tots. Aquí estan tot i són històries ubicades en realitats paral·leles i bé, és típica col·lecció que amb el llom doncs, es forma un dibuix. Està bé, hi ha històries que estan bé, que funcionen bé, altres que no tant, però bueno, va ser una edició una mica controversial, a molta gent no li va agradar doncs, per les portades sobretot i per les lletres, però bé, en el cas de Marvel Zombies, doncs mira, els 5 números de la primera col·lecció a un preu de 8,99, no sé si es veu bé del tot. I bé, doncs per aquest preu jo la vaig gaudir un munt i ara sabent ja de què tracta, doncs jo no descarto, ara que he vist doncs, que m'ha agradat, tot i que no és de les meves històries preferides, en un futur doncs, poder fer-me amb una altra edició d'aquesta història. I bé, això és tot. Jo la veritat és que la recomano, és una bona història per passar l'estona, no us canviarà la vida, però si us agraden els zombis, si us agraden les històries de terror, doncs segurament aquesta us agradarà moltíssim. I ara només queda esperar que arribi el dia 24 per veure la minissèrie de Disney+. Fins la pròxima!